Ha estat un matí excepcional, superagradable. Gràcies a aquests dos experts, jo repeteixo l'agraïment que us ha fet l'Àngels, perquè durant dues hores ens hem fet navegar a dintre d'aquest món no virtual, aquest món real, però un món amb reflexions, amb sentit de l'humor i amb reflexions profundes a la vegada, i hem passat una estona, dues hores, senyors, que segur que tots diem, ja ha passat, pues sí, dues hores. També vull agrair a la comunitat de gestió de coneixement, la comunitat d'assessors, i no tot estava composat per assessors, algun mediador també hi estava amb aquesta edició d'aquest any, i sobretot doncs, els que han tret la cara aquí davant, que són la Lídia, la Sònia i l'Àngels, però tota la comunitat d'entusiastes que han fet possible, que ja s'ha agraït abans en l'Oriol, el dissenyador gràfic, que han fet possible el condensar i posar sobre paper el treball fet durant 3 anys. O sigui, el primer any es va treballar tot el que eren valors i principis, el segon drets i deures, amb unes reflexions superprofundes amb tot el col·lectiu d'assessors, i això, condensar-ho, voler-ho posar gràficament, dirigit sempre de cara als nois, no és un document per dir és pels tècnics, és pels jutges, no, és pels nanos de 14 a 18 anys, els que tenem nosaltres, amb aquest format que se'l puguin posar a la butxaca. Tot això no ha estat fàcil, però tampoc ha estat fàcil els 2 primers anys de reflexió i d'anar treballant totes aquestes qüestions. Aquesta setmana és el segon dia que venim els equips tècnics aquí al centre d'estudis, que val a dir també que hem d'agrair al centre d'estudis que ens ofereixi aquests espais. El dimarts vam venir per la part de mediació, els equips tècnics sabeu que hi ha mediació, i la part d'assessorament. A la mediació ens vam presentar també el treball fruit de 2 anys de reflexió i de treball sobre del mapatge dels conflictes, amb un document fantàstic i preciós i molt ben elaborat. I ara avui ens presenten els d'assessorament, que no podien ser menys, eh? Anem equilibrant tot. Doncs els d'assessorament ens presenten aquest producte, i amb una cloenda d'aquesta jornada, de la presentació de lo que és els pòsters, els cartells, d'això tot, amb aquest disseny, que com ha dit la Lídia pot agradar més o menys, ja, i ens anem d'un extrem a l'altre amb això dels gustos, com a tot arreu, però que, bueno, que és fruit, i cada paraula i cada frase està més que pensada. Ja he dit abans que si hi ha esmenes, propostes de modificacions, us les aneu apuntant, perquè d'aquí un quant temps en parlarem. De moment això ha estat revisat, valorat i passat per tots els col·lectius, passant per jutges i fiscals i advocats també. Jo no em vull allargar més, perquè és que avui hem disfrutat tant, i aquesta setmana ja entre el dimarts i avui ja és que som gent feliç a dintre de la nostra feina, i això no ens ho treu ningú. O sigui que moltes gràcies a tots per la vostra assistència, i un petó pel Ramon, que ha vingut també avui.